Dissabte 2 de març torna la First Lego League al campus universitari d'Igualada. Més de 20 equips d'escoles i instituts de Catalunya participaran dels diferents reptes que es plantegen als joves d'entre 10 i 16 anys. És una competició que consisteix en els equips que són els challenge que són de 10 a 16 anys, doncs fan una presentació d'un projecte científic i després una competició que consisteix en programar un robot Lego que ha de fer una sèrie de missions, que bàsicament és anar d'un punt A a un punt B i fer alguna cosa entremig. I els petits doncs, presenten també un projecte de recerca. És un dia molt important per a aquests equips, és un dia de molts nervis, de molta emoció, perquè heu de pensar que porten mesos treballant en aquest projecte. L'objectiu del programa és oferir al participant un entorn de treball motivador que impulsi l'interès per descobrir i per experimentar altres formes d'aprenentatge, donant valor a la ciència i la tecnologia com a eines indispensables. Sabeu que cada cop més genera molta ocupació en àmbits de la tecnologia, de la ciència, de les enginyeries, també de les matemàtiques, encara que molts no ho creguin, i per tant creiem que és importantíssim que els nens i nenes de la nostra ciutat, però molt especialment les nenes, sàpiguen i coneguin quina és la realitat que es trobaran en el món del present, però també en el món del futur. Per la cicle d'enguany s'han ocupat totes les places de grups participants amb una alta participació d'Igualada i la comarca, amb 5 grups d'Igualada, un d'Òdena i d'altres de Badalona, Sant Feliu, Sant Sadurní d'Anoia o Abrera.